El dijous 17 de novembre, l'Institut Català de les Dones va inaugurar la sala Cotxeres del Palau Robert, Veu de Dona, un cicle d'entrevistes on es vol difondre i reconèixer la tasca i la trajectòria de diverses dones al nostre país. El cicle, com va explicar la presidenta de la institució, vol aportar una òptica femenina a qüestions d'actualitat. Es volia posar en valor la trajectòria professional i l'expertesa de les dones que avui dia doncs, tenen una trajectòria, una projecció professional important en el nostre país, per exemple, però que pel fet de ser dones doncs, aquesta trajectòria o la seva expertesa queden més invisibilitzades. Nosaltres el que volíem era treure-ho a la llum i posar-les en valor, donar-los una projecció pública. En aquesta primera sessió es va comptar amb la participació d'Anna Tarrés, màxima responsable de la selecció espanyola de natació sincronitzada, que va ser entrevistada per la periodista Rita Marzoa. La conversa, que va versar sobre el rol de la dona en l'esport d'elit i les diverses dificultats que han hagut d'afrontar, va destapar les facetes més íntimes de Tarrés, no només com a esportista, sinó també com a amiga, parella i mare. Tarrés destacava que si l'esport d'elit en general ja és complicat, a la dona se li acostumava a exigir una mica més. La dona ho té més difícil perquè encara ara els estereotips de que ens hem d'encarregar de la vida familiar doncs poden ser una dificultat important. La dificultat de la remuneració, de l'equiparació amb el sexe masculí per la mateixa feina doncs encara es dona, i es dona també amb la diferència d'esports. No? Encara ara doncs, hi ha esports de primera i esports de segona. Tarrés, que es definia com una dona tossuda i disciplinada, va finalitzar l'entrevista destacant que ella, a diferència d'altres dones, es sentia afortunada perquè havia pogut dirigir el seu futur dedicant-se a una disciplina esportiva que l'entusiasmava.